Joan Reig és reconegut per la seva participació en el grup Els Pets com a bateria i veu. Amb el grup Refugi abandona la bateria i es dedica exclusivament a interpretar amb veu intensa i trencada les seves cançons amagades. Aquest projecte va néixer el 2007 i pretén versionar artistes de la cançó catalana amb un toc de jazz. Per fer-ho, Reig compta amb grans músics en el grup. Pep Solà, el bateria de Refugi, també ha passat per grups com Els Pets, Sau o la Big Band de Jazz Cava. Albert Vila, al baix, i Joan Pau Chaves, al piano. Aquest últim va mostrar la seva gran habilitat amb les mans, la que va fer que també posés el seu toc en Els Pets o acompanyant a Xavi Garriga. En un ambient distès i amè van anar interpretant cançons com Però prefereixo els teus ulls, Lladres o Cançoneta prescindible.